Hola, benvinguts al 29è microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Soc en Joan Falcó, el responsable d'aquest microclub. Avui parlarem de professors molt especials de l'anime. Què passaria si et toqués un professor otaku, o extraterrestre, o de la Yakuza, o un geni? Uns quants animes ens ho han explicat i han aconseguit moltes estones de diversió. Començarem presentant-vos a Yumiko Yamaguchi, a Gakusen del 2004. Gokusen és un manga de Kozueko Morimoto que té una història que ens parla de la Kumiko Yamaguchi, la neta d'un cap yakuza i professor en un institut de només alumnes masculins. Kumiko és la protagonista principal tant de l'anime com del manga. Entra a l'escola privada Shiroki Heights per treballar com a professora de matemàtiques. És assignada com a professora a l'aula 2-4, una classe amb molts delinqüents. Però ningú a l'escola, excepte el director, sap que Kumiko és l'hereva de la família Kuroda, un poderós clan yakuza. Ella amaga la seva trajectòria com a yakuza per continuar treballant com a mestra. Gokusen i el contrast de les aventures de la professora de matemàtiques i d'hereva de la màfia yakuza ha deixat molta empremta a Japó. Ja el 2002 el manga fou adaptat a sèrie de televisió amb actors reals, protagonitzada per Yuki Nakama. Una segona temporada fou produïda el 2005, la tercera el 2008 i una pel·lícula el 2009. La versió animada va ser emesa a Nippon Televisió el 2004 i fins i tot el 2008 es va fer un manga ecchi tractant sobre alguns exalumnes de Kumiko que són ara alumnes adults assalariats en aquest manga. Si la Kumiko aconseguia endreçar els seus alumnes a base de carisma i de saber fer bé les coses, ara us presentem un altre professor una mica especial. Eikichi Onizuka, a GTO Great Teacher Onizuka, de l'any 1999. També un altre mite dins l'animació i el manga japonès. Gran mestre Onizuka segueix les entremaliadures del mestre en el seu intent de burlar i guanyar la classe 3-4, que està decidida a retirar-lo de l'escola sigui com sigui. Tot mentre intenta conquerir alguna noia que li faci cas. Un obstacle per Eikichi serà el frustrat i calb sotsdirector, Hiroshi Uchiyamada, vell enemic dels seus dies de motorista, i els grans problemes en realitat són els seus propis mètodes d'ensenyament fora de lo normal. Malgrat tot, Eikichi intenta ajudar els seus estudiants i els romans del seu company professor Asuka Fuyutsuki. Tot un espectacle molt divertit. La història de Great Teacher Onizuka és força curiosa. Va ser premiat amb el Premi Kodansha al millor manga shonen l'any 1998. En realitat es tracta d'un spin-off, seqüela d'un manga de Toru Fujisawa, on el personatge de Eikichi era un delinqüent al costat del seu millor amic. En el nou manga, l'autor va decidir triar a Onizuka com a protagonista i ficar-lo al paper menys esperat, de delinqüent a professor. La sèrie ha tingut adaptacions a sèries d'anime i també amb personatges d'imatge real en 2 sèries i una pel·lícula dels anys 98, 1999 i 2012. Seguint amb el nostre repàs de mestres curiosos de l'anime, ara parlem d'un mestre que només té 10 anys d'edat. Negi Springfield, a Mahou Sensei Negima de l'any 2005. Negi és un mag en entrenament i només necessita passar una prova més per tal d'esdevenir un mestre mag. Per desgràcia per ell, la seva tasca final és la de convertir-se en un mestre d'anglès en un internat de noies. Tan aviat com arriba, vergonyeix per complet a una de les seves estudiants, Asuna Kagurazawa, però les circumstàncies els obliguen a treballar junts per fer moltes coses. Lluitar contra mags malvats, ajudar la classe a aprovar els seus exàmens, i tot barrejat amb molt d'humor, màgia i romanços. Nejima Magister Nejimaji, conegut al Japó com Magical Teacher Nejima, és una sèrie de manga japonesa i escrita i il·lustrada per Ken Akamatsu. Es va publicar a la revista Shonen de Kodansha des del 2003 fins al 2012, amb els seus capítols recollits en 38 volums. L'anime va ser produït per Chebec l'any 2005 i després s'han produït OVAs de Xafta i Gansis, així com una història alternativa de la sèrie anomenada Nejima. El 2007 es va produir fins i tot una sèrie en live action i el 2011 es va fer una pel·lícula que tanca l'anime. El 2013 va sortir un nou manga derivat anomenat Uki Holder
que continua la sèrie 7 dècades després, sent el protagonista el net de Neji. I també, fins i tot, hi ha jocs d'ordinador, com veiem tot un món al voltant d'aquest jove mag. Fins ara hem parlat de mestres que són part de la Yakuza, que són exdelinqüents, però i si tenim un extraterrestre? Koro Sensei, a Ansatsu Kiyoshitsu, de l'any 2015, ens presenta un ésser en tentacles que ha destruït parcialment la Lluna i amenaça en destruir la Terra en un any si un dels seus alumnes no l'assassina abans de la graduació. Aquesta trama esbojarrada centra en la classe 3è d'una secundària que té per objectiu matar el seu professor. Per motivar-los, el govern ha promès una recompensa de 10.000 milions de iens a qui ho aconsegueixi. Assassination Classroom, que és com es coneix internacionalment aquesta sèrie, està basada en un manga escrit i il·lustrat per Yusei Matsui, que va ser serialitzat al Japó del 2012 al 2016, finalitzant en 21 volums. La sèrie d'anime basada en el manga es va emetre el 2015 i en una segona temporada el 2016. També hi ha hagut, evidentment, pel·lícules de live action del 2015 i del 2016. Pel·lícules de compilació d'anime també del 2016 n'hi ha dues més. Sí, però Koro Sensei no ha sigut el primer mestre extraterrestre que ens ha arribat al món de l'anime. Presentem ara a Mizuo Kazami, a Onegai Teacher de l'any 2002. Mizuo és una visitant de l'espai en una missió de recerca que es camufla com a professora al nostre planeta. És en part humana, per la qual cosa va acceptar aquesta missió de vigilància per conèixer el planeta natal del seu pare, un astronauta desaparegut en una missió que va ser rescatat per la seva raça. Malgrat tot, és molt ingenu en alguns aspectes i tan madura com els estudiants als que acaba ensenyant. Onegai Teacher és una sèrie d'anime japonesa escrita per Yosuke Kuroda i produïda per l'estudi Bandai. Posteriorment va ser adaptat a una versió manga. Kei Kusanagi és el coprotagonista, un noi que viu en un petit poble i que assisteix a la preparatòria. Pateix una estranya malaltia que el fa caure en estat d'inconsciència que poden durar minuts o anys. La seva mestra, Mizuko Kazami, es torna la tutora de la classe i la seva veïna. Gairebé immediatament, Kei descobreix que es tracta d'un extraterrestre i després d'un incident que involucra tots dos, decideix explicar que són un matrimoni que intenta mantenir un baix perfil pel fet que són mestre i alumne. Per mantenir la seva coartada, tots dos acaben casant-se realment. Ara han d'evitar que la resta de persones descobreixin que tots dos són un matrimoni, que viuen junts, que Kei pateix aquesta rara malaltia i a sobre que Mizuo és un extraterrestre. Seguim el nostre repàs de professors curiosos i divertits a l'anime. Per una banda tenim a Daisuke Aoki, a Kodomo no Jiken de l'any 2000. Aquesta història explica les desventures que pateix el professor Daisuke Aoki, que ingressa a una escola com a tutor. El problema és que a la seva classe coneix a Rin Kokonoe, una nena de 8 anys que sent una atracció cap a ell. Tot això li pot provocar problemes a Daisuke i fer-li fins i tot perdre el seu treball i la reputació. Un altre que té problemes amb els alumnes i també amb la seva família és Junichiro Kagami, a Denpa Kiyoshi de l'any 2015. Junichiro és un geni acadèmic que perd tot interès pels seus estudis. Després de la universitat ho deixa tot i es dedica a fer el que vol. La seva germana menor, Suzune, no pot suportar la idea que el seu germà serà un perdedor a l'atur durant la resta de la seva vida. Ella li aconsegueix un treball com a professor substitut a la seva escola de secundària. Ara, un otaku desganat haurà d'ensenyar un grup d'estudiants de l'escola secundària. Els riures estan garantits. Si us pensàveu que ja havíem vist tot tipus de professors estranys, prepareu-vos pels dos següents. Per una banda tenim a Suzuki Mika, a Sensei no Hikan Doki Doki School, de l'any 2004. Suzuki Mika és una professora bona mestra, però té un petit problema. Tot i que ella té 27 anys, té només 1,48 m d'alçada i la cara d'una nena. El resultat d'això és molt difícil que algú la prengui seriosament. Doki Doki School és una sèrie japonesa de manga de 4 panells de Tamami Momose. El manga va ser serialitzat del 1997 fins al 2013 i l'adaptació de sèrie a l'anime de J.Z. Stave va ser més a l'any 2004. Un altre professor curiós és Amawa Hibiki, a I, My, Me, Strawberry Hicks del 2001.
Amawa és un jove que acaba de sortir de la universitat per ser professor d'atletisme. Té dificultats per trobar un lloc de treball i s'està quedant sense diners. Vol intentar a l'escola secundària del seu poble ser contractat, però la directora no vol homes com a mestres. Amawa, amb l'ajuda de la seva llogatera, es disfressa com una dona i és contractat. Ara ell ha de mantenir el seu gènere real en secret i evitar situacions estranyes, incloent l'efecte dels seus estudiants d'ambdós sexes. Tot un lío garantit. I fins aquí aquest repàs que hem fet a professors curiosos del món de l'anime. Us garantim que si seguiu aquestes sèries tindreu una bona estona de diversió. Això ha estat tot. Bona sort i fins la propera.